parlant de cultivar, ens has portat a la teva taula de cultiu, que és aquesta, no? Aquesta és la meva, sí, sí. D'aquí jo jugo una miqueta. I és veritat que, en realitat, les llavors les podem plantar en una taula de cultiu, en un test al balcó, en un hortet, si tenim... Completament. Però hi ha una altra opció, que és el planter. Què és un planter? Planter és una part prèvia a passar-ho, diguem-ne, en el lloc definitiu. Sí. I no sempre és obligatori. El planter seria, mira, aquí te n'he portat, és tot sí. Això d'aquí. Vale. Aquí tens molt planter variat i seria com si sembla la planta una mica crescuda des de llavor. Totes les plantes, evidentment, comencen de llavoreta, de llavor, sí. I de llavor passaríem a tenir un planter. Llavors, nosaltres hem de fer això i d'aquí ho passaríem ja a la taula, definitivament. I ara és veritat que m'estàs ensenyant aquest, però nosaltres podríem fer-ne una casa així una miqueta més casolà? Completament. Això ho podem fer a casa o bé comprar-ho directament. Quins avantatges ens aporta? Perquè és veritat que és fer un altre procés, com un pas previ, que ens aportarà... A fer el planter? Sí. Tu pensa que quan plantes de la llavor, la planta que està creixent és molt dèbil, és molt, requereix molta atenció. Aleshores, és com, realment com un bebè, o sigui que l'has de cuidar moltíssim. En canvi, un planter el poses i mentre hi hagi sol i el reguis, ja va creixent. Quines coses hem de tenir en compte si estem pensant en fer el nostre planter a casa? Jo recomanaria, sobretot, algun tipus de recipient que sí. Tingui diferents cel·les. Perquè aleshores plantarem a cada cel·la unes quantes llavors. El que és molt important és que l'aigua sobrant pugui sortir. Ara et demanaré que et mullis. Clar, m'has de dir si el planter millor comprar-lo o millor que el fem nosaltres. El meu consell, les dues coses a la vegada. Tu vas a comprar una selecció de planter ja fet i fas el teu planter. Els fas els dos a la vegada. El teu, diguem-ne, el plantes, com aquests d'aquí, que el vaig plantar fa sí. Molt poquet, el plantes ben fet i, mentrestant, paral·lelament, fas els teus pinitos, fas, diguem-ne, el teu planter. Si ets expert ja és una altra cosa, eh? Però estem pensant de gent que comença, sí. Correcte? M'has convençut. Vale. Doncs anem a embrutar-nos, anem a fer el planter. Com el fem? Vale, vinga. Primer, el que hem d'omplir és una mica de terra. Jo hi poso una terra molt fèrtil, aquesta que tinc aquí, sí. Que és la barreja de fibra de coco i humus. Ho tiraríem. Sí, a cada sí. Cel·la hi hem de posar tres llavors. Només tres. Sí. Fixa't, el tamany de la llavor. Sí. Hi ha molts tamanys diferents segons el llavor que sigui. Aleshores, la profunditat que s'enterra és dues vegades i mitja el volum de la llavor. Vale? O sigui que en aquest cas és minúscul. Minúscul, però si fas, per exemple, faves, doncs fixa't, les llavors són molt més grosses. Vale? I n'estem posant tres perquè hi ha probabilitat que alguna no surti. Exactament, farem una mica de selecció no natural, sinó absolutament artificial, feta per nosaltres. Per tant, res, jo faig un foradet, tu fas tres a cada... que ja ho tindria. Exacte, anem tancant. Els nostres fillets, eh? Exacte. Que estiguin ben cuidats. Vale, i ara ho hem de cuidar. Molt bé. Ja tenim el nostre planter, que a més l'hem fet nosaltres amb tot el carinyo del món, amb bon amor. Exacte. Ara com el cuidem? A veure, ara inicialment el podem deixar fins i tot a dins de casa. Sí? Sí, temperatura estable, d'interior de casa, i no cal fins i tot que li toqui el sol. Ah, i llavors, humitat. L'anem regant, no pas mai amb una cosa, diguem-ne, aquí sota, sinó que a poquet anem tirant per aquí sobre i l'anem humitejant. I així fins que comenci a sortir el brot. A la que comença a sortir els tres brots, sobretot que li toqui el sol. O sigui, és el moment ja que sortia fora. Quan tardarà a créixer? Quan hem d'esperar? Pues depèn de la llavor. Hi ha llavors que germinen en una setmana, altres que triguen dues setmanes, depèn. Tenim aquesta primera germinació, llavors quin és el següent pas? A veure, aleshores ja l'hem de treure a l'exterior que li toqui el sol. És molt important que li toqui el sol. Aleshores seguim humitejant i que ens vagin creixent aquests tres brots, aquestes tres llavors. Sí. El que hem de fer és eliminar-ne dos. Ah. És molt important eliminar, i això t'he de dir que costa. Sí, perquè no? Els veus allà tan monos i així, els has d'eliminar. Un mes més, o depèn de com, que vagi creixent i vagi colonitzant totes les llavors, tot l'espai, i patatxan. Txatxan! Ara és això. Com que ha passat un mes de la nostra vida. Exacte. Ja tenim la germinació. Exacte. I com sabem quan trasplantar? Entenc que quan tenim aquesta grandària, però no sé si hi ha alguna pista. Exacte, més. Exacte. Quan tenim aquesta grandària i l'altra pista és quan les arrels han colonitzat una mica tot l'espai, fixa't. Tenim clar que és hora de trasplantar, com ho fem? Mira, l'enciam requereix més o menys, doncs, quan sigui gran, doncs serà una cosa així, més o menys, no? Per tant, un pam. Un pam de distància entre les altres plantes. Doncs aquí la posaríem, doncs jo què sé, aquí, per exemple, no? Faríem un petit forat tan gran com l'espai aquest. Exacte. Els vols fer-ho tu? Sí. Vinga. Molt bé, ho fas perfecte, ja ets una experta, no? Home, el va d'haver, ja en sabem, de plantenciar. Doncs pues es nota, es nota.